presento, ets el Fernando, tens 90 anys. El motiu d'aquesta entrevista és explicar-nos per què vas emigrar a Estats Units. Crec que m'havies dit que vivies a Torrent de Calors, aquí a Horta. Vale. Crec que això se situa sota dels búnquers, no? Més o menys? Sí, sota. Vale. Molt bé. I després, com vas decidir marxar, vale? Marxar, els diners per recollir el viatge, com es va fer? Bueno, no ho havia sabut. No? No, perquè vaig treballar des de molt petitet i caminava des d'aquí. No sé si recordeu les bombones de gas que hi havia a Barcelona, que és molt gran. Quasi 3 quarts d'hora caminant cada matí. Vale. I era un nen, tenia 12 o més jove ja. Uns 10, 12 potser? Entre potser 10 més, i 12 anys? Potser més jove. Vale. Perquè allà es podia entrar a treballar en aquella època quan tenies un nen. Vale. I així va ser. I et pagaven? Pagaven diners? Sí, clar, 12 pessetes. 12 pessetes, val. I a través d'això vas guanyar-te el bitllet per marxar? No, vaig rogar per aprendre l'ofici. Per aprendre l'ofici. Després vaig treballar per anar per marxar. Per marxar, molt bé. I llavors, quan vas decidir marxar, vale, què vas fer? Vas agafar el vaixell aquí a Barcelona? Sí. Sí? Hi havia molta gent allà? Hi eren molts? Sí. Molta gent migrava cap a fora. I llavors, la vida al vaixell, com era? La vida aquell, el vaixell, dura? Vas fer amics o com? Una miqueta, sí, vaig fer amics. Sí? Bastant dura, perquè jo dormia a la coberta. A la coberta, vale. Anava molt plena? Molt plena. Molt plena, i vostè dormia a la coberta. Jo semblava que era una casca d'ametlla, d'ollana, sí, sí, que anava així, tupit. Tots ben tupit, tots ben... Tot estava ple. Vale. I per dormir tenia que dormir coberta, feia un fred. Ara què li volia dir? Feia fred i el viatge va ser molt llarg? 11 dies. I van passar un parell d'anys, sí, em vaig establir jo, sí, a mica vaig anar ahorrant també, sí, i tota la vida m'he passat ahorrant. Sí, sí. Primer per portar la família i després per portar el negoci. Vale. I vaig treballar allà pues, fins que vaig vindre aquí. Molt bé. Quasi 45, 50 anys. Val. És a dir, que tenia la barberia, tenia la peluqueria, sí, tornem-hi, tenia la peluqueria, tenia la família allà. I 6 empleats. I 6 empleats, sí. Molt bé, molt bé. I allà vaig treballar com un animal també, perquè tenia tanta feina, que posava a les 7 i mitja del matí, a les 10 i mitja de la nit. La vida allà com va ser? Al principi dur, també, molt, perquè no saps res, no saps l'idioma, no coneixes la moneda. Jo anava a comprar el menjar o el que fos amb bitllets grans, que tenia de por de fer curt. I em deien una col, per exemple, per dir, que valia 50 cèntims, li donava 20 dòlars. I sempre anava així, arribava a casa amb els saques plenes de monedes, perquè tot el que donaven eren monedes. Fuertes, que 5 dòlars, que era, ara ni ho són ja. I bé, va ser així la vida meva allà, treballar i estudiar, treballar i estudiar. Treballar molt, molt, molt. I la gent com el va, com el va tractar? Molt, molt bé, molt bé. Molt bé. No tinc ni una queixa, és el contrari, em van ajudar molt. No. Els hi feia gràcia, com que jo era espanyol, i per allà a Massachusetts, on estava jo, que és Boston. Hi havia molt pocs immigrants, i jo era immigrant, i parlava espanyol, i si parlava en anglès molt malament també, els feia molta gràcia. Cosa que amb ells els feia gràcia, a mi no feia pena. I va anar passant els anys, el temps, vaig posar la meva germana, les meves germanes, el meu pare i la meva mare, i vam viure un grapat d'anys allà junts, fins que va morir tots. Com va ser el motiu de tornar cap a Catalunya? Enyorava a la família. La que quedava? La que quedava aquí. Molt bé. I ara molts anys a fora, molts anys. Ja no sabia ni el que era això. Va. Bueno, al contrari, perquè quan vaig establir-me, sí, venia a casa tots els anys. Ah, venies aquí cada tots els anys? Passava 2-3 mesos, sí, tornava cap allà, i a començar a treballar dur per tornar a vindre a la creix. Ah, molt bé, molt bé. I així va passar. Van anar passant molts anys. Doncs moltes gràcies per haver-me col·laborat en aquest projecte. De res, vaca. Vale. Sempre que vulguis. I tant que sí.